El Joventut cau a casa davant l'Unicaja de Màlaga. Avui, temps de reflexió amb el tècnic verd i negre Salva Maldonado. L'estil de joc de la penya a l'entrevista de l'Esport. El Badalona signa una bona primera part a Mallorca. A la segona, però, els escapulats es desinflen i l'Atlètic Balears acaba jugant a plaer. Al poliesportiu, el pàdel ocupa la portada i és que divendres a terra Badalona Fernando Belasantegui, 14 vegades campió del món, i ho fa per participar al segon aniversari de l'Indoor Badalona. Molt bona nit, comencem el programa de l'esport i ho fem avui, com sempre, amb el Joventut, però d'una forma especial. I és que avui podem fer una radiografia de com està la situació del Joventut i una mica analitzar-la amb el màxim responsable esportiu, amb en Salva Maldonado, el tècnic del primer equip. Salva, molt bona nit, primer de tot. Benvingut, gràcies per venir una vegada més a l'esport. Xavi, molt bona nit. Molt bona nit. Parlarem de l'actualitat, però per parlar d'actualitat comencem amb el partit del cap de setmana, on Salva el Joventut perd davant l'Unicaja de Màlaga a casa. Superior va ser l'Unicaja a l'equip de Joventut, a part del marcador a pista també? Va ser superior. Van ser millors. Van tenir un dia bo. Nosaltres jo crec que vam participar en que ells agafessin un dia bo també, no? Però van ser superiors. Nosaltres no vam estar malament, però vam trobar una Unicaja millor que nosaltres. Va ser un bon partit, Xavi, dels que hem vist del Joventut? Va ser un partit en què al començament semblava que hi hauria un espectacle del Joventut i que podia ser un dia important. Després una mica de decepció perquè dius, ostres, es va desinflar la penya i en aquest cas doncs, es va inflar l'Unicaja i al final, un altre cop, la injecció de moral amb la remuntada. Doncs va faltar una miqueta més i està clar que va ser una llàstima. Anem a veure imatges del partit, anem a veure aquesta crònica, després ja el anirem analitzant. Amb un bon ambient, una altra vegada, i tot i que hi havia aquest pont, 5.000 persones per veure aquest partit. Molta intensitat. Al començament del maig, mira, 5 jugadors toquen la pilota del Fiat Joventut. Estem parlant d'una de les jugades, sens dubte, de la jornada, perquè el conjunt verd i negre va començar amb un parcial de 7-0, jugant amb molt d'ordre, amb molta tranquil·litat. Sobretot aquí veurem també el joc de parelles entre Drame i Sutton, que funcionava a la perfecció. El conjunt verd i negre va arribar a dominar de 9 punts, però ràpidament, sobretot gràcies a Kuzminskas, gràcies a les rotacions i a la qualitat del conjunt de l'Unicaja, es va posar per davant. Va ser en aquest moment, quan va haver-hi la jugada del partit, amb un triple des del mig del camp i amb falta personal de Brandon Paul. En aquell moment era el final del primer quart, la penya que anava ja una miqueta amb falta d'aire, moltes pèrdues de pilota, però el que està clar és que aquest triple semblava que podria ser un altre cop, Toni, el que donés ales. En el segon quart, però, va ser un festival del conjunt de l'Unicaja, que va agafar 15 punts de diferència en el tercer quart, i Brandon Paul, que amb aquestes accions va capgirar la dinàmica. Al final del partit semblava que podria donar-se la remuntada èpica, gràcies sobretot a les accions individuals de Brandon Paul, però va faltar aquella punteta, es va posar 4 al conjunt verd i negre, però en el moment en què s'havien de notar les cistelles claus, l'Unicaja en va fer de moltes importants. L'equip sempre lluita, sempre està, però hem d'intentar, no anar tan darrere del marcador. Al final això fa que vagis remant, a vegades arribes amb oportunitats, pots guanyar o no, però està clar que quan te jugues a cara o creu no sempre surt cara. No n'hi ha prou perquè nosaltres volem guanyar. Nosaltres no ens serveix de consol el donar-ho tot. Per molt que el rival sigui millor, per molt que tinguin més pressupost, aquest equip mai ha pensat en aquestes coses, al contrari, sempre ha sortit a donar el màxim i amb el màxim moltes vegades ens ha sigut suficient per poder guanyar partits. Segona part hem estat molt millor, però sí que és veritat que el segon quart ens han anotat moltíssims punts. Després del tercer quart hi ha hagut un moment també que s'han anat de 15 punts, però no hem deixat de lluitar
Crec que l'esforç ha sigut gran, hem lluitat fins al final, però bueno, no hem pogut guanyar el partit i és una pena. És el que hem de fer, no? Som un equip sense més qualitat, nosaltres hem de contrastar això amb esforç, amb intensitats, i bueno, crec que ens hem posat tard avui. Bueno, el Joventut té capacitat per estar a la Copa del Rei de la forma que està jugant fins ara, però la capacitat per estar a la Copa del Rei i més si el donen per mort abans de temps, que alguns ja es donen per mort quan hi ha alguns canvis, alguns jugadors que se'n van, la penya pot fer-ho i realment jo seria també molt feliç. Mirem ara els resultats d'aquesta jornada número 9, on l'Andorra va superar el Guipúscoa Bàsquet, que no aixeca cap, i el Tenerife va sumar a la pista del Baskonia, 88-75, victòria del Gran Canària davant de l'Obradoiro. Dues pròrrogues va necessitar el CAI per endur-se el partit de la pista de l'Estudiante, 110-116, 84-90, l'Unicaja que va doblegar el Joventut, i victòria contundent del Real Madrid davant del Múrcia. El Futbol Club Barcelona, que també va superar el Manresa, i el Fuenlabrada, que va sumar a casa davant del Bilbao. El València segueix líder després de la victòria a Sevilla. Amb aquests resultats, doncs, com dèiem, el València segueix invicte després de 9 jornades, 8 victòries pel Barcelona i el Real Madrid i 7 pel Baskonia, balanç de 6-3 pel Gran Canària, i en aquest grup amb 5 victòries i 4 derrotes hi trobem el Joventut, juntament amb l'Unicaja i l'Obradoiro. En novena posició hi trobem el Fuenlabrada, són 4 victòries en els 9 partits jugats fins ara, els mateixos que l'Andorra, Bilbao i Manresa. 3 victòries de moment pel Tenerife, el Múrcia i el Sevilla, balanç de 2-7 pel CAI Saragossa, 1-8 per l'Estudiantes i no coneix la victòria el Guipúscoa. Abans de començar l'anàlisi del partit, Salva, deixa'm fer breument el que ha dit Joan Plaza. Dic, ojo, que ningú doni per mort el Joventut, que si segueix jugant així és un equip de Copa del Rei. Quan diem Copa del Rei, o el que et preguntem no és Copa del Rei en si, sinó dintre aquest grup de dalt de la Lliga. És així? I entès també que es referia, ha fet èmfasi a donar-lo per mort una vegada va acabar aquí, va tornar a començar i de més, i no sé si parlava tant de la situació actual, no? Home, a hores d'ara, des que hem començat hem estat a les situacions entre els 8 primers, però també és cert que la classificació de la Lliga va posant al teu lloc. Estan en 5 victòries, estem amb números de poder entrar, difícil, no? Perquè tenim, a hores d'ara ens queden ja a casa crec que 4 partits i a fora, o 3 partits a casa i 5 a fora. Bueno, tens de fer números. Jo crec que ens va bé tenir també aquesta il·lusió momentània d'anar a la Copa del Rei i lluitarem sobretot per guanyar el següent partit, perquè al final la Copa del Rei una vegada has perdut 3 partits seguits, ara com portem, ho veus de forma diferent i anar al calendari fa que t'ho miris de forma diferent, com ho vèiem també diferent fa 3 jornades, quan anaven 5-1. Però jo crec que tenim aquí per lluitar amb un grup de 5 o 6 equips per una o dues places que hi hauran. Anem ara, dit això, doncs, anem a analitzar el partit Joventut-Unicaja. Xavi, comencem amb un Unicaja que, deia abans en Sal, va fer un gran partit, a més, amb molt d'encert. Sí, un encert que podríem dir que és històric, perquè la primera meitat va acabar amb un 80% en tirs de 2. Això és una estadística mai vista. Veurem un reguitzell d'accions només del primer temps, on l'Unicaja no fallava. No només en cistelles desmaixades, que podria ser el que és habitual, per exemple, amb Fran Vázquez o amb Kuzminska, sinó sobretot amb llançaments també des de mitja distància. Un 80% va acabar amb un 60%, estem parlant d'uns percentatges molt alts, que evidentment la qualitat de l'Unicaja és molta, però potser no tant per aquests percentatges. Xavi, tot i així, el Joventut també té la mà fina, al final acaba amb un 40% en triples. Sí, jo em sembla que la sort que va tenir el Fiat Joventut és que va estar encertat, va fer un bon partit, ho comentava abans el Salva, i en atac va estar encertat des de 6,75, amb 10 triples de 23 intents. No va llançar aquella mitjana que sempre diu l'ajudant del Salva, el Samaniego, que si llencen més de 27 hi ha moltes opcions de guanyar, però sí que un bon percentatge, que és el que segurament va ajudar a la penya a mantenir-se dins el match.
Ara estem veient tot això, després anirem analitzant, però sí que volem, Salva, parlar, aprofitant que tenim a tu, més que parlar en concret de l'Unicaja, parlar una mica del joventut en general. Parlem d'un estil de joc, sempre parlem, en el José, quan parla ara també en Xavi, amb triples, amb molta importància al rebot ofensiu, velocitat, joc ràpid. Salva, aquest és un estil de bàsquet que a tu t'agrada i que tu hi apostes, o és l'estil de bàsquet que ha de fer el joventut, que té aquesta plantilla a les seves mans? No, jo crec que hi ha una part important que és filosofia, lògicament. Ja és la 5a temporada i cada any hem tingut una plantilla diferent. O molts anys, i cada any hi tenim d'anar afegint. Hem canviat de bases, per exemple, que seria un mètode per poder jugar d'una forma o altra. Hem tingut anys amb molts joves i 2 veteranos. L'any passat vam tenir 5 o 6 tios de 30 i pico d'anys i 3 joves. Este any hi ha un popurri amb 2 o 3 rookies a l'equip, mantenir la base, però nosaltres intentem mantenir aquesta forma que jo crec que hi creiem, no? I creiem com a fórmula per intentar, per una banda, guanyar partits, és compatible, i d'altra banda jo crec que és un tipus de joc que al jugador li agrada i també li agrada a la gent que va al camp. Vull dir que és un tipus de joc que no deixa indiferent. A partir d'ahir és un bon partit. Ens hauria agradat guanyar, però el rival va fer més mèrits que nosaltres, en aquest sentit. És una tipologia de joc arriscada, amb el qual no especules gaire, però que així, mirat ja des del punt de vista de 3 anys, per exemple, cap aquí, ens ha donat més alegries que desencisos, no? Sens dubte, quan la cosa et va bé, que anava abans, hi confies, juguem un joc que a vegades pot passar com ahir, que al segon quart deixem de defensar i deixem que el rival es creixi i després et costi molt, remar, no només es caracteritza l'equip per intentar tirar de 3 i fer més punts, perquè al final tampoc fem més punts que ningú ni res, estem a la mitja, intentem estar a la mitja que ens ajudi. Nosaltres també volem defensar. I sobretot que hi hagi molta lluita, com es demostra amb el tema del rebot, sense ser els més alts, els taps, és un tipus de joc de donar-ho tot a la pista i després les teves qualitats, com jo crec que es va demostrar ahir, marquen una mica el teu nivell i el nivell del partit, perquè a Unicaja ens trobem un dia que ells van tenir 8 tios jugant a un nivell excel·lent. O sigui, els 6 jugadors que van jugar, els 8 que van jugar a un gran nivell. Kuminskis sabem que juga un dia bé y el otro día le podían preguntar al meu cunyat. Y el otro lo mismo, pues que ahí els dos sales 30 punts entre els dos, Kuminskis va fer el partidazo, Fran Vázquez les va ficar totes, el otro van tenir un dia molt encertat. En part, o sigui que em queixo, culpa nostra, jo crec que els vam deixar agafar confiança i va dir, oi, hoy tenemos nuestro día. I després ja quan els vam voler ficar, ens vam trobar amb l'equip que te fica aquelles cistelles ja inverosímils, últims segons, i tu vas remant, en un partit no desastrós nostre, perquè vam estar amb uns números bons i vam fer bàsquets de fona, però que al final no és suficient en tios d'aquesta qualitat. Salva, parlaves que és un estil de joc arriscat, que és una aposta pel risc controlable o assumible, diguéssim així. L'altre dia davant de l'Unicaja hi ha 17 pèrdues de pilota. Això és un fet que s'ha de corregir o forma part de l'estil i és un element que s'ha d'assumir, que hi pot haver pèrdues de pilotes? No, s'està destrant molt els 2 últims dies. Ahir 13 pilotes a la primera part. Jo destacaria bàsicament 2 aspectes. Jo crec que ofensivament vam estar, per 13 pèrdues fer 45 punts crec que vam fer o alguna cosa així, vam estar excel·lents. Vam fer jugades molt bones, però és que 13 vegades li vam donar la pilota al contrari i la vam tirar fora. I 13 possessions menys que s'evaporen. A la segona només vam perdre 4. Una molt important quan anàvem 4 baix, falta d'atac, faltant un minut i alguna pilota nostra. Más hablando el Pol, vull dir que vam tenir l'opció. Moltes pèrdues. També es va passar allà a camp de Obradoiro. El tema de les pèrdues és un tema que no ha sigut un lastre per nosaltres, sobretot a les últimes temporades, vull dir que sempre hem estat, i a més som d'extrems, vull dir, hi ha dies que perdem 8 o tot per temporada no perdíem, per temporada que es perd molt no perdíem, i ara de cop i volta en un quart perdem 10 o 12. Comencem a fer coses allà molt d'estat d'ànim. És un tema que em preocupa, però relativament. Tampoc pots treballar-hi el
jugador no vol perdre pilotes. Podries no arriscar aquell passe del Vidal a l'altre costat a veure si fem bàsquet i els agafem, però també deixaríem de ser nosaltres. No em preocupa massa aquest tema de... Encara que ahir es va matxacar molt, sobretot aquesta primera part que amb l'encert d'ells, clar, si nosaltres podíem haver fet 60 punts. Aquest estil de joc, Salva, és evident que enganxa el públic d'una manera no només a nivell competitiu, que com dèiem abans, que es competeix i fins i tot es guanya i fins i tot arriben bons resultats, sinó que és una manera, un estil de joc que enganxa, i s'està veient després de les darreres temporades cada vegada més gent, ovació tot i derrota. Aquest ambient de seguretat es nota, es percep a la pista? Es juga d'una altra manera quan veus que l'entorn recolza aquesta manera de fer? Home, les teves antenes estan posades també, no amb el que diu la gent i tal, en aquell moment, però sí de la sintonia, si el club, l'equip té sintonia amb el teu públic, amb la teva afició. Vull dir, si encaixa dintre, si està contenta la gent amb el que estàs fent o el teu nivell de joc o de treball o el que sigui, no? I no només aquesta, la temporada passada molt, i l'anterior inclús, amb l'any que jo estava a Vives i de més, que tenim un equip així més vam travessar, també es va disfrutar molt, i la gent venia al camp i teníem unes característiques equips que jo crec que la gent, quan parlaves amb ella, estava satisfeta de venir al camp. Hores d'ara també estem donant sempre molta... Ens agradaria no donar tanta emoció als partits, però és difícil venir a la penya i no tenir un dia de patiment. També amb l'aspecte positiu, és a dir, que amb el partit no bo sempre hem tingut aquell moment de guanyar-lo. El partit que tenim guanyat quasi perdem. Hem guanyat molts, però hem perdut. Vull dir, l'emoció està garantida i el bàsquet també és una part important del morbo. Si guanyeu un de còmode, la gent ho agrairia. De tant en tant, no? De tant en tant. Està mirant i vam guanyar de 13, crec, a Fuenlabrada, la resta de partits, guanyar i perdre de menys de 10. L'altre dia de 4, ahir de 6, vam perdre també amb el Madrid de 10, no? Després l'altre partit que vam perdre a València també vam perdre de pocs, i és que hem guanyat també de 1, de 3, de 1. Jo crec que a l'equip, ho vaig dir a roda de premsa, jo mentre veig l'equip emocions a guanyar, fins i tot en un partit com ahir que no tenia emocions, 4 baix, faltant un minut i alguna cosa, pilota nostra. Partit per guanyar. No dic ja, no vull recordar-me i fustigar-me la setmana passada amb el Obradoiro, que vam guanyar 38 minuts i mig. Vull dir, mentre l'equip estigui allà, l'equip està bé. Millorable, i tenim de treballar i encaixar peces dintre del grup i seguir creixent, però l'equip està amb mentalitat. Jo si veig els jugadors com l'última tirant-se a terra, el Sutton barallant-se 5... Amb el partit mig perdut, però barallant-se totes les jugades, això és símptoma que l'equip va i l'equip vol. Després les teves capacitats i les teves qualitats o els encerts determinen on estan. Xavi, parlem d'una jugada que l'hem vist abans per sobre, que ens servirà per introduir un altre tema. És el triple de Brandon Paul, aquest triple que fa al final, després d'aquesta cistella de Kuzminskas, al final del primer quart. Doncs surt en el contracop, llença des de mitja pista, deixen una miqueta el pauet, li toquen, i per tant és una falta clara. Fins i tot Nogués disfrutava, veieu la gent amb les mans al cap. I, per sort o per desgràcia, perquè la penya està mal acostumant a l'afició. Doncs Brandon Paul també, perquè aquestes coses que ha fet, que amb 9 partits ja va fer el triple que veurem contra el CAI, que val una victòria, i ahir fa aquesta jugada. Doncs, Toni, són coses que acostumen a no passar mai en una temporada, que com a molt passa una vegada, i a Badalona ja ho hem vist 2 vegades. Aquesta és la parella, aquest és el triple que comentaves, del CAI. Déu-n'hi-do, també. Déu-n'hi-do. Salva, no només volem parlar de Brandon Paul, sinó d'aquesta parella, Brandon Paul, Sergi Vidal. Brandon Paul, que està exercint a pista una feina excel·lent, i alhora amb un Sergi Vidal que està potenciant-se encara més, guanyant encara més galons a dintre vestuari, dintre pista de la Lliga ACB. Per què es complementen tan bé? Què té l'un aquest any? Què té l'un que alimenta l'altre? O què li va bé a l'un de l'altre? Perquè la parella Sergi Vidal i Brandon Paul està donant un rendiment excel·lent en aquesta arrencada. Jo crec que s'alimenta molt Brandon Paul de Sergi Vidal, no? Sergi Vidal està fent la seva feina,
està en una etapa també de la seva carrera en la qual ell té els objectius que té, no tant personals de jugar bé i fer molts punts i es preocupa molt d'això i dels minuts que juga, sinó de trobar-se bé, de disfrutar i d'ajudar l'equip a guanyar. L'any passat, de fet, va ser el jugador que més assistències va donar de l'equip, no? En la qual tenia al costat un finalitzador o un home que assumeixi aquests punts o finalitzi, jo crec que potencia el nivell d'ell. Si al costat del Sergi li poses un jugador que no l'aixequi, que no tingui punts a les mans, estàs minvant i estàs forçant el jugador, el Sergi Vidal, a fer coses que ell no ha sigut un jugador de 20 punts per partit. Que un dia pot fer-lo, sí, hi ha fet dies, però hi ha dies que no tira per fer punts, és a dir, que disfruta més, creant joves a més i fa altres tasques necessàries. En el qual jo crec que aquest equilibri, un jugador molt ofensiu com és el Brandon Paul, i que té d'integrar-lo també en el tema defensiu, ahir a estones no va defensar, i a estones va tenir que estar a la banqueta, i a estones va tenir que sortir i va defensar, perquè canalitza molt aquest tema, es complementa més amb un jugador que ja assumeix el seu rol, que està molt concentrat amb el joc col·lectiu i que és una mica el que porta una mica agafat a l'equip a la pista. Xavi, parlem ara de joc interior perquè anirem analitzant, preguntarem en Salva també, però en els últims partits, en les últimes setmanes, veiem que no acaba d'estar amb el percentatge d'encert que ens tenien acostumats. No, i a més això encara li dona més mèrit al que està fent el Joventut aquesta temporada, perquè Drame és tot just un jugador rookie que acaba d'arribar, Miralles està amb uns percentatges d'encert baixíssims, impensable, Sutton, que és un 4 que s'obre, està amb un 6 de 30 en triples, estem parlant de... I en canvi, Nacho Llobet, tot i que està jugant bé, és un jugador baix. Per tant, màxim rendiment, tot i que encara queda molt camí per recórrer en el joc interior. Salva, tot i fallar, perquè veiem sobretot l'altre dia davant del Màlaga, davant de l'Unicaja, moltes jugades de rebot ofensiu, molt de treball en el rebot ofensiu. Tot i fallar, es pot competir realment només amb agressivitat? O fa falta per poder acabar d'estar tranquils? Això que deies, aconseguir victòries solvents, aconseguir pujar aquests percentatges d'encert dels interiors? Els interiors estem tenint problemes amb aquesta part inicial, amb el tema, sobretot amb els 5, el tema d'encert, no? Ho hem viscut bastant aquí al pavelló, no? Fins i tot estem, si es pot dir així, a nivell general, fem millors números fora que a casa. Encara que a casa, bueno, tampoc hem estat tot malament, però estem jugant inclús millor fora i incluiria aquí els pivots. Si fem una anàlisi una mica dels pivots aquí fora, s'han jugat millor fora. Si parlem de Drame, Drame ha fet camp d'estudiantes fa un partidàs, l'altre dia va jugar bé, si més no tal, a Obradoiro, aquí no l'havíem de veure. El tema Miralles ja l'estem veient cada jornada. Aquí està ara en una època dolenta, d'angoixa, i no acaba de sortir-li un partit bo, no? Els percentatges són els que són. El nostre joc interior és a base de percutir i d'insistència, de rebotejar, de tirar més, i amb aquesta línia estem intentant pal·liar-ho perquè l'encert de moment no estem tenint. Sent conscients de les nostres limitacions, jo crec que tenim de millorar aquest equilibri dintre del nostre joc, perquè si no al final també se ressenteix la part exterior. Els equips tontos no són i també analitzen i se la juegue este o el otro, és a dir, que foten un 30% de tiros de 2 i no tirin els altres de 3, que fins i tot fan un 40, no? De fet, ahir a la segona part vam tirar un triple als bases, no, només. Els equips ja estan allà a sobre i diuen, jo no floto. Jo ja, vull dir, tenim de trobar un equilibri per intentar ser més perillosos. A la primera part ho vam aconseguir molt bé ahir, jo crec, i vam trobar aquest equilibri interior, vam dir pilotes dintre entre pivots. Nosaltres necessitem un ritme de joc més dinàmic, falta de qualitat tècnica pura i dura en pal baix, en joc d'allò i tal, que ens està costant molt, doncs necessitem un joc més dinàmic. I amb aquest joc dinàmic sí que trobem molt, ens hem trobat molt, fins i tot els pivots, i amb el joc estàtic patim més perquè són més previsibles, ens falta una mica d'equilibri.
I ara nosaltres fem una mica un salt, deixem la seva, ens n'anem un moment a la Lliga Leport per parlar del Prat. Xavi, evidentment va vinculat, perquè és evident que va vinculat el primer equip amb el Prat, però, Xavi, explica'ns una mica la situació, perquè els resultats no arriben i tampoc, vaja, la situació dels vinculats, no? Sí, és una situació ara mateix incòmoda per tothom, perquè l'equip no funciona, està ara mateix coer a l'Eport. Els veterans que hi ha a l'equip doncs no acaben de donar el que s'esperava d'ells, sí algun dels fitxatges, i sobretot per la penya, i estem parlant aquí amb el Salva, que habitualment estan al partit, a tots els partits del vinculat. L'objectiu del vinculat de la penya és que els vinculats juguin, i potser no estan jugant tant o tan bé com haurien de fer-ho. Salva, com veiem la situació dels vinculats en el Prat? Igual que Nogués sí que el veiem anar funcionant en dinàmiques de primer equip i és visible, resta de vinculats, també Nogués, com està ara mateix la situació entre vinculats i primer equip? El tema de vinculats al final és que tu tens de prendre decisions i abans de començar tens de dir 4 noms, tens de donar 4 noms. Això en un club com el nostre es perjudica, entre cometes. El Barça recordem que no té que fer números, pot agafar qualsevol jugador del B. Qualsevol jugador del B. L'Akovic i el Barton no, però de la resta no té que donar un nom perquè són seus tots. Nosaltres partim d'aquesta base que necessitem intentar encertar amb els jugadors que vinculem. Portem un criteri més o menys allà de sempre un parell d'anys, un primer any de coneixement de la Lliga i un altre any ja entrenar dinàmiques de primer equip. Ara s'està quedant una mica el tema coix i el que estem veient és molts jugadors que abans de júniors estan jugant. El tindria Òscar Amo i el Terrence jugant amb 18 anys, a l'Eport, perquè al final el tema de l'Eport jo crec que ens perjudica, sincerament. Jo no ho manifesto només aquí avui com a primícia, ja ho vaig dir a l'acabar la temporada, tal com estem estructurats i amb el potencial que tenim, jo crec que no es beneficia pel nostre equip. De fet, nosaltres, els jugadors que hem pujat sempre, hi ha uns quants, podem fer una llista aquí, que ja l'has fet, no, Xavi? Han vingut de l'E Plata sempre. I de l'E Plata hem pogut fer el salt a l'Eport, a ACB. Amb més període, amb un any no, o 2, però els hem fet. Hores d'ara s'estan quedant, l'any passat jo crec que vam perdre una mica... Els jugadors que vam vincular van millorar per donar el salt ja perquè estaven a l'Eport i com estaven a l'Eport ja estan preparats, doncs no. A Valde hauria estat igual, però és que de la resta quasi no podem dir que es perd un any, però derrota tras derrota, l'angoixa que provoca i de més, fa que el creixement del jugador sembla que va molt bé perquè jugues tal, però al final no és del tot així. El jugador té que treballar, sentir-se guanyador, creure en el que fa, i es lesiona més el jugador quan està jugant en temes d'estrès, perdem molts partits, es lesiona més, i els nostres no són d'això, i el que tenim aquest any són els Nogués, que va una línia bona, i la resta que no acaben d'anar tirant endavant. Lesions, darrere lesió, malalties, al l'E Plata no estan jugant bé, i tenim certa preocupació, no per resultats, perquè l'equip és el que és, i també perquè comença ja la temporada sabent els problemes que tindràs. És a dir, que quan comences amb un primer equip que tens 10 fitxes, que saps que tiraràs d'aquelles dues, i aquests dos que tires, en principi, serien les teòriques estrelles o jugadors franquícia de l'altre equip, però és que no podran estar a l'altre equip perquè estaran amb el nostre. Si la cosa va normal, ja no dic si va malament, com ens han anat aquests 3 primers mesos de lesió, a darrere lesió no han tingut una setmana d'entrenaments, en el qual tu has de tirar de sota, el de sota no va, i tal, que el jugador al final. Tens jugadors a mitges que al final no acaben de fer el pes ni a un ni a l'altre, i l'equip perd competitivitat, i com l'altre dia, podríem dir, home, es va de favor que jugui el Sergi Costa, Xavi López, els minuts que va jugar, i l'Òscar Amo, el Terrence, ja tenim jugadors allà, però és molt bo per ells allà. No és el ritme que ens agradaria continuar. Ens agradaria veure els Sants, els que tenim vinculats, perquè a més d'aquests no podem tirar de cap. Ens agradaria veure l'Agustí, el Nikolic, l'Iriarte, aquests que tenim vinculats amb un altre nivell, fent coses que la gent feia a l'E Plata, és a dir,
fent números. Teníem a Todorovic, quan estava Todorovic feia 14 punts. I el Suárez pues, feia los suyos, el otro, quan jugava el Ventura allà, que no estava el Ventura, el traiem al Barrera. Avui el Vives, a l'últim any també feia goig, veure allà mitges. De moment no estem aconseguint a l'Eport. A l'Eport els jugadors nostres joves no estan jugant bé i tenim un problema. Un problema, doncs, que tocarà analitzar. Salva, no serà ara i aquí. Salva, moltíssimes gràcies per venir, una vegada més, de veritat, per venir i exposar-nos avui no tant qüestions de bàsquet immediat, sinó tota l'estiu. Moltes gràcies, Xavi. Que vagi molt bé. Nosaltres ens trobem la setmana que ve, no? I tant, i a més s'agraeix, que això que es pugui parlar, clar, exposant les coses, que l'aficionat ho entén molt més fàcil. I nosaltres el que fem ara és canviem, deixem el bàsquet i ens n'anem cap al futbol.